Benvingudes i benvinguts a Teràpia Culer, un podcast sobre el Barça i en català on fem teràpia, socis, culers i simpatitzants. Hola, Estefan, bona nit, en aquest cas. Hola, bona nit. Què tal? Bona nit. Ahir, 24 d'abril a la nit, vam conèixer la notícia oficiosa, perquè clar, en aquell moment no era oficial, de que Xavi continuarà com a entrenador del primer equip masculí de futbol fins a final del seu contracte, que és juny del 2025. Avui, dia 25, hi ha hagut una roda de premsa amb el president i l'entrenador on han donat les seves explicacions del per què aquest canvi d'idea, no? Però, abans de començar a fer la teràpia, volem que sentiu un extracte de la roda de premsa del passat 27 de gener on Xavi anunciava la seva renúncia com a entrenador del Barça, perquè tingueu una mica més de context. Bé, bona tarda i bona nit. Abans que em feu les pertinents preguntes, m'agradaria anunciar que el 30 de juny no seguiré com a entrenador del Barça. És una decisió que hem estat parlant ara amb el president, amb Rafa Yuste, amb Alejandro Echeverría, amb Deco i amb part de l'estaf. Crec que la situació mereix un canvi de rumb i com a culer no puc permetre aquesta situació. Crec que ha arribat al punt d'anunciar-ho públicament, així ho tenia decidit ja fa uns dies, però crec que és el moment. Tal com han anat les circumstàncies, crec que el club necessita un canvi de dinàmica i sobretot com a culer, pensant en el club, en el bé dels jugadors també, pensant en ells. Crec que també s'alliberaran, estaran més tranquils, crec que juguem amb massa tensió pel bé de la junta directiva, del club, com a culer, pensant com a home de club, crec que el millor és marxar el 30 de juny. Dit això, doncs donaré tot de mi aquests 4 mesos que queden. Crec que encara podem fer una molt bona temporada, tot i la situació de l'equip i del club, i crec que tot això ajudarà a que la dinàmica canviï. Per tant, és aquest el missatge que m'agradaria donar i sobretot amb la tranquil·litat de prendre aquesta decisió. Crec que és una situació de tenir sentit comú, de pensar en el club abans que en mi, i per això he decidit que el 30 de juny no seguiré com a entrenador del Barça. Crec que això penso que destensa la situació general. Em sento el màxim responsable. Crec que les coses fins a dia d'avui han funcionat molt bé. Crec que és hora de valorar el treball. S'ha fet un treball molt bo, però crec que, sincerament, el projecte nostre, amb mi com a entrenador, ha de ser fins al 30 de juny. Em sento bé, però ja fa dies que la tinc jo. Jo la decisió fa dies que la tinc decidida i d'alguna manera m'he alliberat. Però el que veig és que no allibero els jugadors, no allibero la situació de la Junta ni a l'afició. Per tant, jo no vull ser una rèmora en absolut pel club. El que vull és sempre ser una solució. El club em tindrà pel que em necessiti i no vull ser un problema. Tot el contrari, jo sempre he volgut ser una solució pel Barça. Així ho vaig ser fa 2 anys i 3 mesos, però crec que ara és la solució, sent coherent i tenint sentit comú i pensant en el cor i sobretot pensant en el club. Jo vull el millor per a aquest club i crec que el millor és que jo deixi el càrrec el 30 de juny. Insisteixo, seguiré fins al 30 de juny, així ho hem acordat amb el Presi, agrair-li també al Presi la confiança. Em moc pel cor, no necessito res més a la meva vida, em moc pel cor y penso que es la millor situació pel club. ¿En qué momento, dices que la decisión la habías tomado ya hace unos días, en qué momento la tomas exactamente? Y se te ve bastante entero, a pesar de que es una decisión muy difícil para ti como culé, como entrenador del Barça. Sí. No sé, ¿cómo has llegado a asimilarlo hasta poder exponerlo con esta tranquilidad? Pues porque, normalmente soy así de tranquilo. No tengo... Difícilmente hay inputs que me pongan nervioso, ¿no? Hoy, por ejemplo, la situación del partido, sí. Pero en general, porque creo que estoy haciendo lo mejor para todo el mundo.
también egoístamente para mí. Pero creo que he pensado en el club, he pensado en el presidente, he pensado en Deco y sobre todo en los jugadores. Creo que los jugadores necesitan un cambio de dinámica, no se merecen esta situación y como soy el máximo responsable creo que necesitan un cambio de rumbo. Sin ningún reparo, no hay problema, no quiero ser un problema para el Barça, es lo último que quiero ser, todo lo contrario, quiero ser una solución y pienso que todavía puedo ser una gran solución de aquí a junio, pero la gran solución para mí pasa porque deje de ser entrenador el 30 de junio, es lo mejor para el club. No, lo he ido meditando y pienso que, ya os dije ayer, que llevaba ya 2 años y medio, ¿no? Creo que es momento, ya dije ayer también, de valorar el trabajo. Creo que se ha hecho un muy buen trabajo, pero que es momento de cambiar la dinámica y creo que es el momento de anunciar que el 30 de junio no seguiré. ¿Tu decisión entiendo que es irrevocable, pase lo que pase en la Champions, aunque la ganes? Sí. ¿No vas a cambiar de opinión? No. Vale, y después, permíteme, como ha sido tan contundente, ¿tú crees de verdad que la solución a los problemas del Barça pasa porque tú te vayas en junio? Sí. Sí, y ojalá ganemos la Champions, la vamos a luchar, la vamos a competir, soy optimista, más todavía hoy, con este cambio de dinámica y de rumbo, lo soy mucho. Y que podemos competir para la Liga, esto nos va a ayudar. Muy difícil, pero lo vamos a intentar. Hola Xavi, bona nit. Hola, bona nit. Alex Pintanel de Relevo. Yo te quería preguntar un poco por el vestuario, cuando has hablado con los jugadores, si les has comunicado, cuando les has comunicado que te marchas a final de temporada, un poco también cuál es el sentir o cómo has visto a los jugadores. Gracias. No se lo he dicho a los jugadores. Mañana hablaré con ellos. Hoy les he visto muy jodidos. Y también es uno de los motivos también por este cambio de dinámica. No se merecen la situación que estamos pasando. No se lo merecen. Hay un grupo humano, lo he dicho muchas veces, hay una calidad humana dentro del vestuario, hay muy buen equipo y lo que nos está pasando pues muchas veces no tiene demasiada explicación, pero por eso pienso que hay que tomar decisiones. Hay que ser valiente, de la misma manera que fuimos valientes al venir aquí en una situación difícil del club, pues hay que ser valientes ahora y no agarrarse al cargo ni al contrato. No estoy aquí por el contrato. Es una situación que creo que se tiene que decidir así. Era encontrar el momento, lo tenía decidido de hace tiempo. A ver, no sé, para explicarme un poco más, pues la sensación de ser entrenador del Barça es desagradable, es cruel. Sientes que te faltan al respeto muchas veces, sientes que no te valoran el trabajo y entonces esto es un desgaste terrible a nivel de salud ya, a nivel de salud mental, de estado de ánimo. Yo soy un tío muy positivo, pero la energía va bajando hasta el punto pues de que dices no tiene sentido. No tiene sentido continuar y así lo explico. Pues, y es así, lo tengo decidido hace tiempo, mis más cercanos lo saben. Es una situación que pienso que ya afecta al club. Una cosa es que me afecta a mí, pero el club sigue yendo, los futbolistas siguen ganando partidos, pero ya cuando afecta al club, entonces tengo que decidir yo que me marcho el 30 de junio, sin más. El Ferguson del Barça, es imposible que haya un Ferguson del Barça. Es muy difícil, muy difícil. Por eso digo que hay que cambiar rumbos, dinámicas y pienso que es el momento. ¿Es injusto? Pues no lo sé. Lo que ya no tiene sentido, es decir, ya no... Yo me muevo por situaciones que las hago de corazón y con sentido común. Ya cuando nada tiene sentido, pues es momento de actuar, ¿no? de tomar decisiones. Hola. Hola Xavi, bona nit. Nacho Jiménez de Más que Pelotas. En la última previa del encuentro hablabas de Valverde, de Koeman, de estos entrenadores que quizás se le valoran cuando se han marchado del cargo. No sé, ahora que has tomado la decisión y también depende de cómo termina la temporada, ¿cómo te gustaría ser recordado, sobre todo como entrenador, con lo que has hecho aquí en estos 2 años y medio? ¿Qué imagen quieres que quede el aficionado en ti tras tu etapa como entrenador? Gracias. Pues bueno, yo creo que no hay duda de que he sido un hombre de club. He priorizado al club por encima de mí. Lo he dado todo y más, y lo voy a seguir dando estos 4 meses para que el club gane títulos, o por lo menos que la afición se sienta orgullosa, ¿no? de
de que lo damos todo en el campo. Nada más, creo que el futbolista con nosotros ha disfrutado, está disfrutando, hemos hecho un grupo humano espectacular en mayúsculas y lo seguiremos siendo hasta el 30 de junio. Me hace todavía más ahora, sabiendo que me voy, la Champions, especial ilusión. Competir la Liga, ojalá la podamos competir, pero no depende de nosotros, sino que fallen los demás y no fallar nosotros. Hoy hemos fallado otra de manera estrepitosa, además, porque lo teníamos todo en nuestras manos. Y lo daré todo estos 4 meses, nada más. Y seguiré viniendo al Camp Nou con mis hijos, con mi mujer, y seguiré siendo culé, más todavía. Buenas noches, Xavi, aquí, capitán Maya para el 10 del Barça. Has comentado en varias ocasiones que esta decisión ya la tenías meditada desde hace unos días. Yo quería preguntarte si también has pensado en algún momento que tienes planteado de cara al futuro, viene a ser tomarte un descanso, pensar en otro club o cualquier cosa del estilo. Gracias. No lo sé, porque también este cargo me hace estar menos con la familia, sobre todo estar con ellos, ¿no? Creo que también ellos lo sufren y no puedo ser tan egoísta toda mi carrera. Creo que estaré en casa un tiempo y a descansar, que nos hace falta estar con mis hijos, sí. Gràcies, bona nit. Gràcies. Aquest migdia sortien en roda de premsa Laporta i Xavi, com us hem dit, acompanyats de la part, diguéssim, de l'equip tècnic, amb Deco, Masip, Juste. I Xavi ens explica, i no hem ficat els àudios perquè ja si no s'allargaria massa aquest episodi, ho explicava per què ha pres aquesta decisió. Vale? Són 3 frases molt llargues i a partir d'aquí ja comencem amb la teràpia. Vale? Primer ha dit que nota una confiança gran de la direcció esportiva i de la Junta. La confiança amb Deco és total, amb la direcció esportiva. Penso que si corregim detalls estem molt a prop d'aconseguir grans èxits. Tinc tota la il·lusió, aquests 3 mesos m'han fet canviar, els jugadors creuen i com rectificar de savis, aquí estic. I així, bueno, i òbviament s'han dit més coses, però jo volia saber primer el teu feeling, Stefan, d'ahir a la nit, que va ser una mica com un vodevil, no? O sigui, ara comentàvem abans de començar el podcast, això perquè la gent que no veig a Catalunya i tal, bueno, no? Bueno, tu em deies que estaves escoltant el programa de la tarda-nit que fan a RAC1, que és de notícies del dia, vull dir, és com el resum, no?, que fan també, em sembla que a la SER, vull dir, és un programa típic, no? I en un moment de la tarda-nit van parar el programa perquè començava un especial sobre aquest tema de Xavi, en lloc de continuar parlant del que també va passar a Espanya, que és aquesta no renúncia de Pedro Sánchez, però bueno, aquest paron, no?, per aquest programa amb la seva dona, no? Que bueno, això ja és otra història que nosaltres no entrarem. No? Sí, va semblar molt fort, molt fort. Les prioritats clares, no?, aquí Exacte. Para la plebe, lo primer, no?, que és el futbol. Pan el divertiment. Pan y juegos. Exacte. No, a veure, feeling, ahir em va sorprendre una mica que fos tan, no sé, que ho tinguessin tan clar, que ja deien, no, Xavi continua i ja està a casa de Laporta, que va parlar abans amb el Deco. A mi em sembla molt bé que segueixi. A veure, he vist un tuit avui del Jofre Llombart que diu rectificar de Xavis i m'ha semblat molt bé, la veritat. No, ja vam parlar l'altre dia quan vam fer el primer podcast així junts, que a mi m'agrada que segueixi Xavi. Jo crec que els joves els té ben enllistats, té el seu respecte, és una llegenda del Barça. Jo que crec és que han fet un gran massa. A veure, la roda de premsa, si vas i dius hem reflexionat i hem mirat totes les opcions, Xavi està motivat, el Xavi vol continuar amb el projecte i hem parlat amb la direcció esportiva, amb la Junta i amb tots, i que hem decidit que el Xavi segueix. Tothom pot canviar d'opinió,
però hi ha hagut massa teatre, jo crec. I l'escenificació m'ha semblat una mica forçada, una mica forçat tot de dir ara fem la roda de premsa i Xavi va començar a parlar després de Laporta i va repetir moltes coses que va dir quan va anunciar que s'anava. Que marxava. Exacte. Però vamos, jo de moment content que segueixi el Xavi, perquè crec que és la millor solució de casa per tindre una continuïtat per als joves, per no interrompre aquest projecte de creixement de Cubarsí, de Lamine, de Gavi, de Fermín, i si li poden fitxar una mica de gent per les posicions que li falten, jo crec que sí que pot fer una bona temporada l'any que ve. De fet, tinc ganes de veure el següent partit ara del Barça, a veure com reaccionen els jugadors a la notícia. Contra el València, crec que és el dilluns. A mi la sensació és de que no hi ha una organització clara. De fet, això ja es veu perquè ni hi ha un CEO, ni hi ha un director em sembla que econòmic, no? Perquè va dimitir fa poc. Vull dir, al final estem una mica amb el cortijo de Laporta, crec que ja ho hem parlat també amb l'altre, o sembla, no? Que sigui com el cortijo de Laporta, i que en allà, doncs, òbviament, ell sent el president és el que mana, però també amb aquestes decisions, no? De que avui sí, però demà no, però després sí, no? Avui he estat escoltant primer aquest matí una mica el Basté, perquè ha tingut una tertúlia i ell també tenia info, i després a la tarda he sentit la roda de premsa de Xavi i la Porta al migdia, després a la tarda el Tot Costa també, no? I anaven parlant, anaven opinant, no? Què diu el Costa? I amb el cap... Digue'm? Què diu el Costa? No, el Jordi Costa no, hi havia com 2 o 3 tertulians i cadascú deia la seva, no? Jo per lo que he pogut entendre de tot el que he sentit avui és que ahir a la tarda es reuneix el Deco i el Xavi, com ja s'havien reunit abans d'ahir, per planificar l'any que ve. Vale? I abans d'ahir van ser 6 hores de reunions i avui ha sigut 1 hora i mitja. O sigui, ahir va ser 1 hora i mitja. Vale? Llavors, Xavi se'n va cap a casa. I en el camí a casa està parlant amb el Jordi Grau, el periodista de TV3, que fa l'11, vale? I en aquell moment li truquen. Evidentment, la trucada es para, no? I quan torna a parlar amb el Jordi Grau li diu: escolta, que m'han trucat que vagi a casa de Laporta. Vale? Bueno, llavors ja sabem com va acabar, no? Van allà i tal. Bueno, això és com una versió, jo no dubto del Jordi Grau, eh? L'altra versió és que a la junta directiva, que ahir a la tarda també va passar, ratifiquen, o sigui, hi ha un acord unànime que Xavi no continua i que Flick és l'entrenador, diguéssim, millor posicionat per ser el seu relleu. Vale? I que quan se'n van o acaba la junta, Deco ha parlat amb el Xavi i llavors truquen a la Porta i diuen: escolta'm, podem parlar amb tu un moment? Sí, veniu a casa. Llavors van tots a casa i es veu que a casa Xavi convenç a la Porta, vale? De que es quedi. Llavors tota la part aquesta de Flick i tota la ratificació, tota la unanimitat que hi havia a la Junta, doncs tot allò se'n va a no-res. Vale? Clar, al final no sabrem ben bé mai què passarà o què va passar, això està clar, no? Però al final és aquesta sensació de sainete, no? De sèrie, de telenovela, no? No sé, de que això d'aquí uns anys pues, poden fer una sèrie a Netflix, en plan, no? Los mejores años de nuestra vida en el Barça, saps? O teràpia culé, o algo así. Van descorxar el Cava i no han acabat l'ús de gas perquè era dimecres, suposo. I saps què passa? Que, clar, si tu prepares, o se suposa que ara ja, no, en aquestes alçades de temporada, doncs ja hauries d'estar preparant la temporada que ve, entre cometes, tenint clar si Nike t'acabarà pagant i renovant el contracte i tot això, si és Flick, què vol Flick, si està compromès amb els joves, si no ho està, si ha de ser Xavi. Vull dir, tot això
tot i que siguin unes línies a les que tu has d'actuar, hòstia, això ja ho has de tenir més o menys preparat. Si entres en el fair play, doncs, hòstia, aquí vols fitxar, si ara volem fitxar Bernardo Silva, que juga el mateix joc que el Lamine, bueno, potser Lamine no ha de jugar tants minuts perquè si no el trencarem, jo què sé, saps? Vull dir, jo ja no entro amb la part aquesta que és més de gent professional, no? Però sí que des de fora dona una mica una sensació de descontrol i d'improvisació. Home, si mirem els fets són que Xavi va dir que l'entorn és insuportable, que un Ferguson és impensable al Barça, que ell mai serà ni voldrà ser un problema pel Barça, que és massa culer per ser un problema. A priori, molt difícil comprendre per què s'ha tornat enrere i ha dit ara vull continuar. Jo estic d'acord amb tu, Stefan, que potser és el millor entrenador ara mateix, no? Perquè continua amb aquesta progressió dels joves i també es diu que, clar, l'any que ve Luis Enrique acaba contracte, Guardiola acaba contracte, vull dir... Somiar és gratis. Sí, no? Fent ciència-ficció, no? Deien, bueno, aguantes un any a Xavi, madura, no? Fa madurar Kovacic, Lamins, no? Tots aquests, no? O sigui, és un any més, mirem a veure com va, no? També l'equip, a veure si l'evolució que hem vist ara al final es confirma amb aquests 4, 5, 6 partits que queden aquesta temporada i l'any que ve, i qui et diu que l'any, no? El 2024, no? La temporada 24-25, bueno, doncs potser et ve un Luis Enrique, o sigui, jo no dic que vingui Guardiola, perquè jo crec que Guardiola... O sigui, Guardiola ha estat veient tot el que es va liar ahir i jo crec que hauria de dir, mare meva, no us queda res per seguir un club, que és una cosa que voldria que també parlar amb tu més tard, no? Però un club com abans, no? O sigui, que t'enorgullies et senties orgullós de com funcionava aquella època, no? Amb el Guardiola, amb Chiqui, i no dic que tot fos perfecte, perquè segurament no ho era, però, hosti, era un engranatge, no? I les decisions que es prenien, entenc que es prenien en base, bueno, no sé, amb uns criteris professionals, no? Hi havia Seirulo, hi havia un plan, no? Hi havia gent allà molt bèstia, no? Sí, hi havia una línia a seguir i tots anaven a una, i ara sí que sembla una mica forçat això de la junta unànime, el Deco és el meu amic i tal. Però bueno, jo crec que la situació en la que està el Barça, sobretot la situació econòmica, que pot millorar una mica però no millorarà gaire. Encara que tinguem el 1-1 amb el fair play, el financer no crec que poden estirar-se molt i fitxar un equipàs i un davanter centre d'una millonada i Bernardo Silva i un lateral i un mig centre. No crec que ho puguin fer. I jo crec que sí, Xavi és capaç d'aprofitar el que té el planter i el que té el filial i anar pujant jugadors. Jo crec que està comprovat que ell té bona mà. Això està claríssim. No, clar. Jo crec que ara és el que fa falta, perquè no tens diners per fitxar i has de tirar de la masia i has de consolidar l'equip, perquè quan ell va arribar, i també ho vam parlar l'altre dia, que ho va agafar malament el Barça, ho va reflotar, van guanyar la Lliga, no amb un joc brillant però amb una solidesa defensiva molt bona, i van guanyar la Supercopa, i després de la temporada aquesta llavors ha sigut el Dragon Cup, i jo crec que com vaig dir l'altre dia, que li caldrà una altra temporada a veure si pot aconseguir l'estabilitat al joc, l'estabilitat amb els resultats, i si pot tindre un equip que ha fitxat ell, les peces que li falten. I jo crec que amb això ja no tindrà excuses. I si ho fa bé, tots contents, si no ho fa bé, no... Clar, però aquí està el problema. Jo t'anava a preguntar, què passa si comença la temporada que ve i perd 3-4 partits i comença a haver-hi un altre cop aquest ambient, no? de que no segueixi o de que s'han de fer o han de trobar una solució o han de fer un canvi? Què passa llavors?
Home, jo pensaria que... Jo penso que no ho repetiran, no? Ell no dirà doncs ara a l'hivern me'n vaig. Jo crec que el fotran fora. Perquè el soroll ho tens amb qualsevol entrenador. No, total. Tu pensa que ve el Flick, que no coneix la Lliga Espanyola, que comença la temporada, que ha fet uns fitxatges que a ell li semblen bé, fa la primera alineació i empata el primer partit. El segon partit li toca un dels bons i ho perd. Després passen 10 jornades i el tio va a tercer o quart. Imagina't, ho posaran a parir igualment. Sí, però... I tindrem un soroll impressionant igualment. Però en Flick potser hi hauria una cosa diferent, que no dic que sigui millor ni pitjor, però com a mínim no estàs contaminat amb tot l'entorn aquest que n'hi ha al voltant del club, no? tota la premsa, els comentaristes, no? Tots aquests experts que van de ràdio en ràdio comentant cada dia l'actualitat, no? Tots els blogs, youtubers, vull dir... Clar, jo no sé la resta d'equips si passa igual, però aquí a Barcelona és com, hòstia, una quantitat de gent vivint de les notícies que treu el Barça, no? Que també potser és un dels problemes, no? Però, clar, si et ve algú de fora, que a més està com molt llunyà, no? De tota aquesta història, també en tema idiomàtic, no? Perquè deien que estava aprenent castellà, però al final... Espero que hagi cancel·lat les cases de castellà ara. Ara sí. Però bueno, xapurrearia, no? Diguéssim una mica. Vull dir, clar, potser això encara el beneficiaria i el tindria una miqueta apartat, no?, d'això. Però bueno, com no vindrà, lamentablement, segons el que jo crec, pues mala sort, no? Jo, el que espero, ja et dic, jo crec que no és mala opció veient el que hi havia. Crec que és potser el mateix plantejament que ha fet la Junta Directiva, o sigui, dels que n'hi havien disponibles, de Zerbi has de pagar 10 quilos, no ho faran, Tuchel pues l'està liant al Bayern també i ja ve de liar-la al Chelsea, vull dir, ja no és un entrenador que dius, home, no crec que fos el moment de que Tuchel vingués ara al Barça, no? Nagelsmann ha renovat amb Alemanya. Qui et quedava, no? Et quedava Flick, que avui a més sortia un comentari que deia que havien demanat opinió a Lewandowski i a Gundogan, crec. I que la conclusió era que és un poco blando, però és muy buena persona. No. Saps? Això és com... Bueno, tampoc semblava que estiguessin gaire motivats, no? Potser no és el que s'esperava la Junta o a la Porta, i dir, hòstia, em mola l'escola alemana, però potser Flick no és qui és, no? Llavors, no et diré que sigui el menos malo, però bueno, com ja el tens, té aquesta continuïtat amb els joves, pues bueno, mira, al final... No sé, jo... Stefan, al final, millor... O sigui, ara que ja és ell, no? Com si diguéssim, hòstia, fem-nos a la idea i intentar canviar el xip i ser positius, saps? I intentar sumar en lloc d'estar rajant sempre, no? No, jo estic il·lusionat. Jo crec que si ell pensa que sí que ho pot treure endavant i que està motivat i que diu, oh, mira, aquests 3 mesos he vist que els jugadors han tirat, els joves funcionen bé, estan començant a comprendre una mica el que vull jugar. No puc jugar el que vull perquè em falten unes peces, les peces me les poden fitxar. Jo crec que és una bona base per començar de nou i dir temporada nova, aquesta temporada en blanc i ja està. Sí, jo l'únic que no vull és que no l'expulsin més d'un camp de futbol. Jo crec que això és una imatge com a tècnic de futbol professional. Ja no et dic ni com a tècnic del Barça, sinó que a mi en qualsevol partit que puguis veure per la tele i que t'expulsin a l'entrenador, home, a vegades se't pot anar, no, la olla o veus, no sé, no, errades flagrants de l'àrbitre o de, no sé, el que sigui, mira, et calentis, no? Bueno, pots tenir un moment crític, sí, que o una setmana dolenta, no, l'estrès, vale, no? Però porta 3 targetes vermelles i 22 grogues. Que ho he mirat. O sigui, hosti. Bueno, a veure, és el que et dic. Jo Xavi, ja ho vam parlar l'altre dia, és història viva del club. Per tant, ja et dic, m'està bé que es quedi si veiem aquesta evolució, saps? I si veiem que els joves juguen, també et diré, de manera dosificada,
vale? Perquè ara estan jugant per necessitat, no perquè ho haguessin de fer, en el sentit de jugar tan freqüentment, o sigui, no dic que no hagin de jugar, no? Però vaig sentir el Paco Seirulo parlar, doncs, ara no sé dir a on, no sé si era el Tu diràs o el Tot Costa, ara no ho recordo. I el tio va ser una de les primeres coses que deia, que era que aquests nanos no poden jugar tots els partits, perquè el seu físic no dona per això. I el que li va passar a Pedri, el primer any sembla que va ser, o el segon any aquí, no? que va anar a l'Olimpiada, va anar a l'Euro... Bueno, no sé si va ser Eurocopa o ara no recordo, i se'ns ha trencat, vaja, al final se'ns ha trencat, vale? Que això és per l'acumulació de partits i perquè tens un físic que no pot aguantar-te això, vale? Al marge de que Pedri potser sigui més delicat o no, això no ho sé, però mira, Gavi es va trencar amb la selecció. O sigui, al final és l'acumulació de partits de nanos que, potser físicament aquelles fibres, ell deia que encara no estan del tot creades, no? O no estan forçades com una persona amb 21, 22, 23 anys, no? Pues això, no? I que la mina amb 16, que ha de jugar? Sí, clar que ha de jugar, però no amb l'exigència que jugues amb un primer equip del Barça. Sí que pots jugar amb un juvenil o pots jugar amb un Barça B, no? Que, potser és una exigència diferent, però no és la del primer equip que jugues Champions, la tensió, la pressió... És una exigència diferent, però la realitat és que és tan bo que jo crec que ha de jugar. A mi no ha de jugar tot, s'han de fer rotacions i has de tenir planter per poder fer les rotacions, això és cert. El que jo penso... Un dia hem de fer un podcast parlant de seleccions sí o no. De nutrició i coses així. No, de seleccions sí o no, perquè a mi no m'interessen gaire les seleccions de cap, ni l'Austríaca, que jo soc... Això és un bon tema perquè, tornem a Xavi ara, però és veritat, perquè no sé qui ho comentava també, que aquí a Catalunya, no, nosaltres tenim com una manera de veure les seleccions diferents, suposo perquè molts no la tenim competint, no? I llavors quan van a l'espanyola, et fa nosa, no? Com dient, o a l'espanyola, o a l'alemana, o a la francesa, Vull dir, al final hi ha el peron aquest de seleccions i l'únic que estàs pensant és ja en tornarà aquell jugador lesionat. Clar, que no es lesioni ningú. Això és el que penses sempre. I jo crec que amb els diners que mou el futbol de clubs s'ha de descarregar el calendari per algun costat i que no pot ser que fem una Nations League, que fem una Eurocopa, la Conference Cup i les merdes aquestes. Sí. Tornant una mica a Xavi, si ho té clar, i sembla que ho té clar, i el club, si ho té clar, probablement és una barreja entre necessitat, entre que no tinc diners, els que vull no estan disponibles. I aquí ja tinc un amb contracte que no he de fer res, ni renovar, ni hòsties. Sí. Provem això. Ara, tindrà la tranquil·litat per poder seguir treballant i poder demostrar que ha sigut una bona decisió quedar-se? Jo ho dubto molt. Jo, per poc que he vist a Twitter avui i perquè he escoltat a les ràdios, és que tothom està fent un gra massa de tot. Jo crec que la decisió és molt fàcil. És a dir, la decisió és necessitem un entrenador. Això està clar. Xavi va dir que jo me'n vaig, que no aguanto més, que jo no vull ser un problema, que jo ho faig pel Barça, de tot cor i tal. Avui diu, jo em quedo perquè ho faig pel Barça, que és el millor, jo veig projecte, jo veig futur, jo crec que podem millorar. I una vegada que s'ha pres la decisió, doncs, collons, anem a mort amb el Xavi i a donar-li paciència. Amb això estic d'acord. Jo no estava d'acord que ell continués, ja ho saps, però ara que ja hi és, doncs pa'lante. Sí, clar. I a veure, i de fet aquests 2 darrers mesos, quan sembla que fèiem aquesta pujada i com la gent s'havia motivat, no?, amb el poder arribar, el que dèiem, a la final, no?, sense passar per semifinals, vull dir, però aquest bull de la gent, ostres, potser feia 5-6 anys que no es sentia. I per cert, perquè no... Una pregunta que tinc aquí, que ja que treus aquest tema. El Laporta va dir que
que fa molt de temps no ha vist gent tan il·lusionada com ho és ara. Sí. Clar, si tu mires les xarxes, tot és un desastre. Si escoltes a la gent i diuen, hòstia, mira, el Xavi, que jo pensava que estava mort, però que han ressuscitat, ha fet un bon tram de temporada, bueno, no ha pogut ser al final, però sí, hem tornat a competir amb equips grans europeus, fora de casa i a casa, i no hem pogut arribar a semis perquè ens falta una mica encara. Vale, doncs la gent sí que la tenim il·lusionada i jo sí que ho veig. Hi ha molta gent que diu que no, però jo sí que veig que la gent diu ja era hora que no ens fotin 4 i que puguem terminar la Champions de manera digna i de manera satisfactòria, encara que t'hagis quedat fora a quarts, no? Sí, és que els 2 darrers anys, no, vam acabar a l'Europa League eliminats. Perquè mira, si encara arribes a l'Europa League rebotat de la Champions, però la guanyes, no? Dius, bueno, vale, o pues la mira, guanyes o estàs a semis o a la final, saps? Que sí, o arribes a la final, però vull dir, i tal. si ets tan bon equip però no t'ha donat per arribar a la Champions, bueno, pues almenys guanyes l'Europa League. Però és que ni això, o sigui, vam caure. Vull dir, va ser com un final, allò, no? Muerte súbita, quasi, no? Llavors, clar, aquest any guanyes a París i, hòstia, i no, vull dir, amb això sí que reconec que entre els joves, que veus que són els que al final acabaran tirant del carro i que són bons, a més, perquè no són flors d'un dia, no? O sigui, Covarsí... No, hi ha constància. És que Covarsí... Partit rere partit, juguen bé. Sí, i Covarsí, ja ho vam parlar l'altre dia, jo crec que si no es trenca, hòstia, tant de bo que no es trenqui, toco fusta, tens un central, vamos, i Lamine no et dic res, o sigui, Lamine contra el Madrid l'altre dia, contra el PSG, és que... Ara, a mi em fa por el tema físic, el que et deia abans, però com a talents, hòstia, bueno, hi ha més. Mira, hi ha més a la Masia, sí, n'hi ha més, al filial, hi ha més. Hi ha més que juguen però vull dir, està Héctor Fort... Tenim aquest al·licient per estar contents i estar motivats de dir, bueno, com Xavi és qui els ha tret i és qui ha confiat en ells, bueno, doncs una temporada més, no? A veure com evoluciona l'equip amb ells, amb l'experiència que ja han tingut aquest any i l'any que ve. I, ostres, a veure qui puja l'any que ve, perquè l'any que ve possiblement pujarà algú més del filial, que Mica Faller o algun d'aquests, no? que ja volem veure'ls una mica al primer equip, algun fitxatge. Tornaven a parlar del Guido avui, que ve gratis, migcampista del Betis, bueno, mig centre, per, suposo, invertir els calés amb un fitxatge, doncs, bueno, si Bernardo Silva o Zubimendi vist ara en el Mundo Deportivo. O sigui, ja veurem, ja parlarem de Mercato, ¿vale? Ja en parlarem quan comenci la juerga. I ara què passarà? Ara què passarà? El pròxim partit amb el València, què passarà? L'equip estarà més alliberat encara i ara... Jo amb això no hi confio gaire, Ara tenen la continuïtat el Xavi i que ell dirà, nois, espavilar, si voleu jugar l'any que ve, espavilar amb mi ara. Jo l'únic que vull és que el club i per rebot l'equip es relaxi tot, saps? Vull dir, ara que ja Xavi continua, tema tancat, no? I que o sigui, que les notícies que ens arribin ara sigui, doncs això, que amb Nike es tanca l'acord, que si ara l'empresa X paga els 40 quilos aquells de relevo, o sigui, de relevo no, bueno, no sé de quina empresa era. De quina palanca. Sí, no sé de quina palanca era allò, per poder arribar al fair play. Vull dir, espero... Que l'estadi avanci, Sí, jo crec que és molt important tornar al Camp Nou també, perquè Montjuïc ho han fet molt bé, l'ambient és bé, està bé, la gent es comporta bé i està ple la majoria de vegades, però al final jugar a casa teva amb el teu entrenador, amb tots els joves, amb els nois de la Masia, jo crec que és un altre ambient, encara que no sigui capacitat total al principi, però jo crec que és molt important que tornem a... I el rival, quan va jugar, ja nota un altre feeling. Això ho han dit molts rivals, que van a Montjuïc i, bueno, un camp més ampli, no? O sigui, la grada és petita i, bueno, no intimida.
En canvi, al Camp Nou, és el que dius tu, tot i ser només 2 grades, bueno, però ja seran 60.000 persones. Vull dir, hòstia, allò ja és un volum de gent que farà soroll i farà allò, presència, no? Ja veurem, tenim molt de temps per parlar. Estefan, res més? Alguna cosa més a afegir a la notícia? No sé, a veure, jo l'únic que també van criticar molt avui és això de que no té conseqüències. Perdre. Sí. I jo crec que aquí estic amb la porta una mica, perquè els que volen cremar les naus i el que diuen trenquem amb tot, això funciona molt poques vegades. I els que volen un entrenador sargento, saps? Que necessitem un Mourinho, que els hi posi drets. Aquest tipus de gestió d'equips jo crec que ja no es porta. I jo he portat equips molts anys i treballo amb molta gent i crec que no és un bon sistema, això de la disciplina, del control, dels càstigs, que això, aquí mano jo. Jo crec que hem passat una mica ja pàgina aquí i també la flexibilitat de dir ara hem de canviar el rumb una mica i hem de recular una mica i rectificar des de Xavis, com en aquest cas ja hem dit al principi, i jo crec que és un moment per ser positiu. Jo soc positiu de sèrie i molt il·lusionat i vale, li donem una altra oportunitat, la tercera temporada, diguem, no? Sí. I a veure com comença. Jo, content, amb ganes de veure partits del Barça, a veure com s'ho ha pres l'equip, i si notem una mica ja veurem, però sobretot bon final de temporada, bona preparació, fitxatges amb sentit, no dic bons fitxatges perquè mai se sap, però fitxatges que necessitem, que sumin, posicions, i que facin un equip, posicions que necessitem, que després has d'obrir el meló i potser que no et surti tan bo com tu pensaves que era, però almenys reforçar les posicions que tenim que reforçar per ser més competitius, per tenir més fons d'armari i donar-li a Xavi tot el que necessiti dins de les possibilitats que té el club perquè triomfi l'any que ve. I ja veurem què passa. Jo sempre, i ara acabarà la temporada i passarem unes setmanetes sense futbol, que sempre és una mica trist, i després ja amb ganes de la temporada nova. Començarà el mercato. Rumores de fitxatges i jugadors que marxen. Dona molta mandra. A mi el mercato cada any em dona molta mandra. Home, jo t'he de dir... Jo, a mi, si pogués, jo em desconnectaria de tot. Fins al setembre, no? Bueno, fins a agost, no? I després, l'últim dia de poder fer fitxatges, un quart d'hora abans que es tanqui el mercato, allò és quan jo voldria connectar-me i ja a veure quin fitxem aquest any. Però és impossible, ja, al final la curiositat em pot i ja està, no? Bueno, ja veurem. Tindrem temps per parlar, vale? Doncs això és tot. Vinga, culers, que qui dia passa any empeny, com diu el gran Toni Crapés. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. Saint Piti collons i visca el Barça. Visca el Barça. Vagi molt bé, Estefan. Vagi molt bé. Adéu. Adéu.